que ens quedi clar que si la posés, el cop de garrot contra la llançadora també feia molt soroll. Per tant, jo engegaré un teler sense llançadora. Aquí n'hi havia més de 200 amb llançadora, perquè fem el salt. Però així a fàbrica, que jo sàpiga, no? Està 80 anys, posem pel cas, treballant els tres, no? Sí que sé que hi van haver gent que es va suïcidar i coses així. No, no és tant el tema del gos, Però no,